Les preses dona aquest dimecres el tret de sortida a 4 dies intensos amb la celebració de la Gala 2018. La Comissió de Festes del municipi ha treballat durant tot l'any per confeccionar un ampli programa que inclou una 30ena d'activitats per a tots els públics, amb la col·laboració de diverses entitats del poble. La música en serà un dels plats forts. El trio d'Aigua Freda, Els Catarres, un dels grups catalans més reconeguts del moment, serà el cap de cartell de la primera nit per presentar el seu darrer disc, Tots els meus principis. El que jo vull és cantar-te fins que arribi l'alba, tornar-me a embriagar amb el teu perfum. Bueno, i Comissió, quan opta per l'hora de contractar i l'hora de fer un format d'un any després de l'altre, considerem que bueno, busquem una mica l'actualitat de la música catalana, i bueno, aquest any el Catarres havia presentat un nou disc, La Gira Nova, bueno, ens va semblar que era una bona aposta, i, bueno, més que tot un reclam per tota la comarca, no? Vull dir que les entrades les tenim a la venda. El mateix dijous, abans del concert, a 8:45 del vespre, tindrà lloc un dels actes més destacats de la festa, el pregó d'obertura des del pati de l'Ajuntament, a càrrec d'Enric Plana, exalcalde i autor del llibre Les preses i la seva gent. Sí que va ser alcalde, bueno, fa molts anys, però no se li ve pensant en això, sinó que l'any passat ens va fer, bueno, ens va presentar un llibre, El poble de la seva gent, del nostre municipi, ja que ascendint-se el que té els records d'evidència d'aquells anys amb les imatges que hi ha posat al llibre i les explicacions, la veritat, ven una nostàlgia que, bueno, ens va semblar que ell era una persona idònica per aquest any engegar les gales del 2018. No? A la festa no hi faltarà la tradició, amb el ball de cintes el divendres a la tarda i els gegants, la granota i els calabotins, que sortiran gairebé cada dia. El fi de festa serà diumenge 14, amb un espectacle a càrrec de Bim Bam Pum Foc i la cercavila nocturna de la Faràndula. Concerts i balls, la Festa Holi, la Fireta o l'obra de teatre de la companyia Sal i Pebre són algunes de les propostes que els veïns de les preses i tots els garrotxins podran gaudir durant aquests 4 dies. Al web galadelespreses.cat es pot consultar la programació completa de la festa.